avui sóc al barri de la Pau, a Badalona, concretament a l'escola Miguel Hernández. L'any passat ens van sorprendre amb una història de ciència-ficció amb marcians, naus i efectes especials. I estic molt encuriosida amb el que ens han preparat avui. Som-hi! Hola! Ui, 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 els nens i les nenes de quart de l'escola Miguel Hernández volen fer molta por, però mireu que bé que es porten a classe. Avui han començat a fer l'storyboard. El professor, abans de començar, els ha llegit el guió de la seva pel·lícula. Sí, sí, pel·lícula, perquè aquests nens i nenes estan fent una pel·lícula d'humor i terror. Van entrar per veure què hi havia dins i quan van mirar cap a dalt, a les finestres... Nosaltres ara estem fent amb una fitxa posar la, com podríem fer la persona que gravi des de l'escola fins al carrer. Uns nens van a entrar a l'escola. Que els tres nens estan passejant i parlant i un s'adelanta i veu la porta oberta. Vosaltres què heu pensat fer? Una pel·lícula, però de què? De por? Sí, por i risa. Por i risa, molt bé, és una bona barreja. Al principi vam dir que volíem fer una pel·lícula de terror, però de por, però quan... Però vam dir que no, perquè no faria massa por a nosaltres. Tots plegats s'han posat a dibuixar la primera escena, com començarà la pel·lícula. I el professor, a més, aprofita per ensenyar a tots els seus alumnes fragments de les millors pel·lícules de la història. Avui comença amb Ciudadano Kane. Hi ha una casa que posa un cartell que es diu prohibit passar i la càmera pujava i es barrejava amb altres imatges. Oi que teniu ganes de veure la pel·lícula d'aquests nens i nenes? Jo també, però per això ens toca esperar encara una mica. Adéu!